penso que tothom ha fet més o menys el que havia de fer. Les joves potser una mica han intentat primer aquest 4 i l'han tingut que baixar. M'imagino que després per això han baixat una mica el nivell, però bueno, la resta de les colles totes satisfetes. El nostre gran repte era fer el 4 de 8, que per aquestes dates de l'any per nosaltres és relativament d'hora. El teníem molt ben assajat, la gent estava bastant convençuda i al final hi ha hagut una miqueta de nervis per la part de dalt després de la carregada. Sembla que em volien fer una mica la guitza i tirar el castell avall, però tothom ha aguantat bé i esperant que arribi ja Festa Major, abans l'Arbós, i amb ganes de tirar amunt i seguir fent castells i que les colles que ens acompanyen, sobretot que sempre els hi funcioni bé tot, no? Primera actuació que fem la mateixa actuació, amb 3 castells molt macos, sobretot el 3 i el 4. Estic molt content del 4, del treball del 4 d'aquest any. La torre una mica més bellugada, sobretot el folre, no ha quedat del tot lligat, però vaja, qualsevol que no hagi vist les altres hauria dit que estava molt maca, una mica girada. I bé, ara el que hem de fer és seguir treballant i treballant molt fort de cara a l'aniversari. Tenim 5 assajos i a totes.